Hola, bona tarda. Bé, com ja sabeu, estem mig confinats, la mobilitat està reduïda, però nosaltres hem d'anar a comprar una coseta i anem a fer una petita ruta fins al centre comercial i anirem caminant. Així és que després us explico on és. Vinga, va, anem. Comencem el camí. Hem arribat fins al centre comercial l'Esplau, que està aquí al costat del Candar Espanyol que tinc darrere. I res, hem vingut a comprar una cosa, però la cua és interminable. O sigui, del pal d'estar una hora de cua. I com se'ns farà fos i hem vingut xinutxant o caminant, i tornem caminant i no volem que se'ns faci molt fos, perquè tenim 2 hores per davant, doncs, apa, anem-hi. Ens hem comprat un berenar i ara anem a fer un petit pícnic. Ara us ho ensenyem. Apa, fins ara! Hem arribat al costat del riu Llobregat, a l'àrea de pícnic, i hem fet un suc de... Hem arribat aquí a una àrea de pícnic al costat del riu Llobregat i ens hem fet un suc de taronja amb un donut de sucre. Genial! Com podeu veure, tot de gespa, tot molt verd, molt de solet. I res, ara que hem agafat forces, tornem a emprendre el camí fins a arribar a casa. Així és que, vinga, anem, que tenim bon tros per davant. Apa, fins ara!